Els Nadals a Ontinyent ja són sinònim de circ i teatre. Presentat per l'actor Pau Blanco, la companyia 23 Arts ha estat l'encarregada d'enguany d'encetar el festival escènic amb la proposta Les Arts del Cel. La plaça Major va acollir l'estrena amb una posada en escena espectacular per obrir boca. Durant dues setmanes s'han programat fins a 11 espectacles de companyies procedents de la Comunitat Valenciana, Catalunya, Canàries i fins i tot una d'Argentina. Totes elles amb una característica comuna, espectacles per a tota la família i la major part de caràcter gratuït. Les regidories de Turisme i Cultura donen suport a una proposta que va consolidant-se com un plat indispensable dins del menú de Nadal. Pues pensem que després de 5 anys, de 5 edicions d'aquest festival, pues ja podem dir que s'ha consolidat. És un festival ja que té una certa importància perquè a més és la primera vegada que hem rebut subvencions de dues administracions diferents, tant de la Diputació com també de la Conselleria Cultural. És la primera vegada que es reconeix que el festival evidentment ja està consolidant-se, està fidelitzant un públic que ens segueix any tras any i que cada any intentem sorprendre'l pues, en companyies diferents i en modalitats diferents. No sempre en espectacularitat, perquè dins del festival de circ pues, n'hi ha moltes modalitats per a poder mostrar a la gent, i el que es pretén és consolidar aquesta nova modalitat de festival dins de lo que és la Comunitat Valenciana, perquè som l'únic festival específic de circ i teatre al carrer, i a més som l'únic festival que es realitza en hivern. Doncs bé, tenim altra edició del Festival de Circ i Teatre, la quinta edició, i la Regidoria de Cultura ha volgut involucrar-se un any més, enguany una aposta ferma també per a portar espectacles de circ i teatre al carrer, per a que tots els ontinyentins i la resta de visitants que vinguin d'altres comarques puguen gaudir a cost zero i puguen disfrutar d'uns espectacles que d'altra forma seria difícil de poder veure, també col·laborant amb la resta de regidories i contribuint també a la promoció econòmica d'Ontinyent. I esta vesprada tenim l'acte inaugural, l'espectacle Les Arts del Cel, que estem ja esperant poder gaudir d'ell. Els carrers i places de la ciutat són l'escenari elegit per a que la iniciativa del circ i teatre a Ontinyent tinga lloc des del 23 de desembre fins al dia 5 de gener, Vespre de Reis. L'oferta rodarà per tots els barris i està vinculada a diferents associacions i entitats locals. Fins i tot, enguany el festival s'endinsarà en plena cavalcada dels Reis.